em sap greu, però les coses funcionen així. Miriam sempre pot provar de demanar el crèdit amb una identitat, però ets difícil que l'aconsegueixi. Difícil? Però no és possible. No, ja està. Perdoni, és guapa la seva. Ja pot sortir de l'oficina. No m'ha contestat la pregunta. Ni penso contestar. Pot ser una broma, però així serà. Oh, sí, així serà. Paraula de Déu, et trobem. Aquest interventor és gilipolles. I li diré que vull fer a la seva dona i així ella es quedarà les calces i em donarà el crèdit. Mentides! És exacte, el primer pas, per ser sincer, és no dir mentides, és correcte. Vol fer veritat? Sí. La veritat és que ja n'estic fart. Jo no sé res que et pugui ajudar. A on dius que me vagi? La veritat.